Bé, molt bona tarda. Bona tarda, benvinguts i benvingudes a aquest Consell de Barri. Se'ns va dalt. Teniu l'ordre del dia, tot i que farem un repàs ràpid. Aquesta tarda més ens acompanyen doncs, a diferents persones per tractar de manera especialitzada els diferents temes que proposem en aquesta ordre del dia. Una persona està per arribar i per tant si en algun moment si arribem al punt i encara no ha vingut el cap d'obres i llicències, el Miguel Ángel Valdueza, podem avançar-nos al tema més específic de serveis socials i el projecte Radars. I com sempre, doncs mira, ja he dit el teu nom i ja has aparegut. I com sempre doncs, tenim un torn obert de paraules per poder comentar doncs, temes que s'han quedat a fora de l'ordre del dia. Agrair com sempre la presència de tothom, el vicepresident. I fer només, volia fer alguns comentaris, seré molt breu. Una sobre la comissió de seguiment del Consell de Barri, només una mica, i me'n permeteu, és un minut de publicitat dels espais de participació, perquè és cert que és un tema complicat, el de la participació, per temes de temps, per temes d'intensitat, del sacrifici que suposa doncs, estar fent aquesta part de la vida no més dedicada a la participació institucional, però sí que és un espai de treball molt important on realment es fan seguiment dels temes que estan passant al barri i és també on es decideixen els punts de l'ordre del dia que tractarem amb el Consell de Barri. Moltes vegades, per què no n'hi ha hagut, per què avui no hem parlat o per què no comentem aquest tema? Doncs és aquest espai de la comissió de seguiment on es fa aquesta tasca, on es prioritza i moltes vegades ens trobem que estem tirant endavant aquests espais de participació amb moltíssim esforç de dos o tres persones molt, molt compromeses, òbviament amb la presència de consellers i conselleres de partits polítics, tècnics i tècniques que us dediqueu, però realment és un espai important que doncs, només us volia animar aquí persones que estigueu interessades o entitats a formar-ne part d'aquest espai. Era el moment una mica d'això, de posar en valor de tota la feina prèvia al dia d'avui i animar-vos a participar. Avui parlarem dels temes que òbviament heu decidit en aquest espai de seguiment, en aquest Consell de Seguiment. Entre d'altres, un dels temes que ha marcat l'estiu i que més ha preocupat al barri de Sants Badal, que està relacionat amb el tancament del CAP i que d'alguna manera hem intentat doncs, fer arribar la informació amb diferents vies. Això no treu que no persisteixi la preocupació, que no sigui un punt important a tractar el dia d'avui, com és el seguiment en matèria d'obres o que puguem parlar de les diferents activitats de dinamització que s'estan plantejant. I en particular avui amb un tema que és molt maco, que és el projecte Radars, que avui l'Àngela, la directora de Serveis Socials de Numància, ens acompanya per explicar-nos. Sobre activitats de dinamització a la plaça Uribareta, perquè és un dels temes que a l'últim Consell de Barri van sortir i probablement avui doncs, tornem a tractar aquest tema. Comentar que estem començant a fer reunions en diferents espais pensant una mesura, una mena de pla de convivència. Estem identificant alguns espais als diferents barris on posar una mirada més específica des de la vessant de seguretat, però també des de la vessant de convivència. Per tant, aquí ens estem plantejant diferents actuacions a l'espai públic. Pensem que l'Olivareta pot ser una de les places escollides on posar més mirada i intentar doncs, concentrar el focus en el barri de Sants Badal.
s'han programat algunes activitats, l'última per pluja crec que es va cancel·lar, s'ha reprogramat el dissabte 5 de novembre. També s'està pensant en la primera festa de sopes de la Olivereta, una festa que n'hi ha en altres barris de la ciutat que s'ha fet molt popular i que està funcionant molt bé, que és un tas de sopes de diferents procedències. Si algú ha pogut anar alguna vegada, la de Nou Barris és una referència a la ciutat, és una festa molt maca. I per tant aquí tenim oberta ara mateix la inscripció a la participació. La idea és elaborar sopes de veïns i entitats de diferents tipus, i per tant si algú està interessat en les activitats de dinamització, com sempre doncs amb l'Ariadna podeu parlar i contactar. També hem començat a treballar amb els educadors canins a la plaça de la Olivereta. És una activitat que està liderada i que hem instat des dels diferents districtes a la tinença responsable d'animals. La idea és acompanyar en l'educació als gossos, o sigui, als amos dels gossos, també perquè s'entengui, majoritàriament així és, però també malauradament ens trobem molts casos doncs, de molèsties que puguin ser generades en aquest cas per persones que es puguin desentendre de la recollida d'excrements o dels comportaments que puguin tenir els gossos, i la idea és gestionar millor el comportament animal, acompanyar els amos i fer compatible doncs, el tenir un animal de companyia, la vida dels animals de companyia a la ciutat amb la resta de persones que transita i que utilitza l'espai públic. S'estan fent ara tallers de 2 hores en horari de matí i tarda. Volem arribar al màxim de persones i de perfils. Aquí a la Olivereta seran els dilluns 24 i 31 d'octubre de 10 a 2 i el dilluns 7 i 14 de novembre de 7 a 9 de la tarda, i per tant estareu veient per aquí una mica la presència d'aquestes figures d'educadors canins. I us volíem doncs, fer també una pinzellada i un esment. Hem començat també a treballar amb la taula de mobilitat, una taula on s'han fet un parell de reunions amb aquest tema. Sabem i som conscients, l'últim dia també vam tenir oportunitat de tractar aquest tema, que n'hi ha marge de millora, tant en espai públic com en temes des de xarxa, autobusos, transport públic i de més. Estem intentant adequar per tant les necessitats dels veïns, les escoles, els diferents actors del barri amb les opcions de ruta de transport públic i per tant també animar i comentar que existeix aquesta taula de treball. Altres temes, i aquí també molt breu, perquè bueno, el vicepresident a l'entrada ja m'ho ha comentat, el tema de l'aigua que surt de la Rambla Badal amb Canalejas, que està creant molts inconvenients, ja s'ha avisat diverses vegades. En principi s'havien pogut reparar, o aquesta era la idea. També tenim aquí el Miquel Àngel, que després, doncs, si cal, pot fer algun comentari. Es veuen que tornen a haver-hi filtracions a aquesta zona, i per tant la setmana que ve, segons em comenten, la brigada municipal tornarà a treballar-hi en aquest tema per intentar donar una solució definitiva, com també ho estem fent amb tots els temes que han suposat l'apertura dels jardins de la Rambla de Sants. Som molt conscients, estem molt al darrere. De fet, de vegades no ens expliquem el per què no aconseguim la reparació de, per exemple, el tema dels ascensors que no han estat funcionant, les escales mecàniques, totes les incidències que crea un nou espai tan gran de la ciutat, una infraestructura gairebé, no? Com és als jardins de la Rambla de Sants, un espai públic que, com sabeu, es va obrir coincidint amb les festes de Sants i per tant està des de finals d'agost, i que estem intentant doncs, que les incidències es reparin, que siguin mínimes, i intentar donar un manteniment de qualitat en aquest espai, que esperem que d'alguna manera doncs, amb el fi de l'obra i el començament de tenir un espai públic com aquests jardins doncs, millori de manera qualitativa la vida del barri. Els altres són temes més menors o temes que podem entrar en profunditat a l'últim punt, però com crec que avui tenim molt gruix, crec que podem aprovar a fer passar el segon punt i per tant també la salutació del vicepresident. Gràcies, consellera. Bueno, seguint l'ordre del dia, el segon punt és l'aprovació, si escau, de l'acte de la sessió anterior. Vostès segurament molts han rebut per correu electrònic i alguns segurament hi deu haver còpies allà al final.
Hi ha algun comentari a fer de la sessió anterior, de l'acte de la sessió anterior? Han trobat vostès alguna anomalia, alguna cosa que hagin de comentar o que es tingui de comentar aquí? I si no, la donaríem ja per aprovada. Ok, doncs... Pues... Perdó, perdó. Tenim una de les bicicletes que es va parlar, com les normatives que tenen que seguir. Jo vaig comentar que hauria de tindre com una bicicleta, com és un vehicle, un tipus d'assegurança de responsabilitat civil, perquè no deixa de ser un vehicle i pot fer molt mal. De la mateixa manera que té cap que haver-hi un comportament cívic amb els gossos, com deia vostè, també tindria que, com mínim, que els senyors biciclistes com mínim sapiguessin quines són les ordenances per portar un vehicle d'aquests. Lo mínim que pot ser, perquè els senyors que hi ha gossos, clar, una merda es veu molt, però els ciclistes en fan les que volen. Com mínim aquí hi ha una modificació de les ordenances que és mínim, però estan aquí. Un senyor de punts en groc que no es compleix ni el 90%. També podríem fer un concert per als ciclistes. Això és un tema que es va comentar a l'última reunió de mobilitat. El tema de les... L'última reunió de mobilitat que hi va haver, els ciutadans, es va comentar el tema dels ciclistes, dels que hi ha els bici, de si havien de segur o no, de si havien d'estar identificats les bicicletes com abans, estar identificats sí o no. Això es va comentar a la reunió de mobilitat. Vostè aquí fa un comentari que bueno, pot quedar a l'acte reflexada, però vull dir que no entra dins amb aquest d'això, està dins... Vaig comentar a l'acte que seria bo que fes veure que tinguessin una assegurança de responsabilitat civil, que jo vaig comentar amb la... I no està inclòs, eh? No està inclòs. Doncs tu en nota i ara amb aquesta li posarem. Gràcies, molt amable. Alguna cosa més a comentar? Vinga, doncs passem al tercer punt, que és la informació sobre el trasllat del cap de carrer d'Escandi. D'això ens informarà l'Àngel Boix. Gràcies. Bé, bona tarda. Doncs, com sabeu, els veïns de la part d'aquí del cap de carrer d'Escandi fa uns dies vareu rebre, bueno, doncs que tot el barri de Badal va rebre una nota informativa en la que s'explicaven doncs, el trasllat que s'havia produït i per què s'havia produït doncs, el tancament del cap de carrer d'Escandi i que seríeu visitats doncs, en el cap del Car Sants. No? De fet, jo crec que en aquests moments ja la teniu tots més que llegida, també sabeu el per què es va tenir que tancar el CAP i també diu-vos que les actuacions per part del personal del CAP, infermeres, metges, doncs han estat potenciats, com us vam explicar en una reunió, els serveis domiciliaris s'han augmentat amb un metge durant tot el dia i un servei d'infermeria de matí, un de tarda. Aleshores es van reprogramar totes les visites que hi havia en el seu moment per, doncs, en dies posteriors, donat que va ser doncs, en una època del tancament properes a les vacances, que moltes persones doncs, no estaven a casa. Bueno, va ser una miqueta doncs, una urgència per necessitat degut als fets que es van produir. No? És cert que el CAP doncs, no tornarà a obrir, però sí que és cert de que doncs, properament gaudirem, doncs, podrem ja disfrutar del nou CAP de Roger, doncs, que properament, ja us explicarà aquí el CAP de llicències, el company Àngel Baldueta, doncs, el projecte d'allà. Simplement dius que estem oberts a qualsevol suggeriment que tingueu en referència al CAP i, doncs, en fi, res més. Agraïu-vos i donar-vos la benvinguda. Gràcies. Sí, aquí us entrego un document que es va adreçar a l'Institut Català de l'Esport, de l'ICS, amb les demandes de reobre el CAP i amb les signatures que s'havien recollit.
Te'l deixo, vosaltres també el teniu, eh? Es van recollir signatures i em sembla que es van arribar a recollir quasi 2.000 signatures, perquè reobri el CAP. Després hi ha una altra cosa d'un... d'un veí que es diu Manuel Gallego Guillermo, que aquest senyor el que ha fet és a l'Ajuntament de Barcelona s'ha dirigit parlant de que la porta d'emergència del CAP està... Sí? Això teniu... Ara explicarem. Això s'ho deixo perquè teniu que tornar a la porta d'aquest senyor. Es veu que a la porta d'emergència del CAP n'hi ha una reixa. Sí, sí, ara li donaré resposta. Sí? Val. I després també una suggerència sobre si era possible que l'autobús que hi ha de Constitució o de la Bordeta que va al CAP, si podria agafar usuaris d'aquí del barri. O sigui, si es podia canviar una miqueta el recorregut per aprofitar aquest autobús. És una proposta, d'acord? Molt bones. I a fet, temps que volíem tancar aquest... Martí. I a fet, temps que volíem tancar aquest cafè i fa anys que em van trasladar allà a Moixí i després em van trasladar aquí. I jo, clar, tenia que pagar bitllet de metro i autobús per anar allà baix. O metro o autobús, per anar allà i només per anar allà baix. I aquí no tinc que pagar res de metro i autobús. I clar, és una despesa. Anar-ho sovint és una despesa. I ja tenim pensat tancar-ho, eh? Després, no parlin d'aquestes obres i dir, mira, a partir de cert dia hi haurà unes obres i es treballarem allà, però no han avisat fins ara. Després les obres han avisat. Que feien allà el pàrquing, no? Vés-hi d'avisar abans de fer les obres al pàrquing. Saps que allò és contaminant i pot fer que els afecti, no? I amb aquesta excusa, la setmana jo vaig i ja tinc que pagar metro o autobús per arribar allà. Sóc en Josep Cervera, que mai no ho havia dit. El que ha dit aquesta senyora té tota la raó del món. Porta d'emergència no n'hi ha. És una part, una reixa corredera, que si hi ha una cosa d'emergència, per dir no surt ningú, perquè allò s'encasquilla com res. Segon, jo el que vull saber és que l'Ignòs no s'ha dit... Quan va haver-hi l'incident aquí al carrer Escandi, es van avisar els bombers, va vindre la policia, es va fer un atestat del que havia passat, es va posar una denúncia si donava cas per si hi havia una de les obres que no tenien permís, si estaven fent servir materials tòxics sense avisar a la gent del CAP. La carta que han rebut, quan van tancar el CAP, es va dir que era una infermera, una treballadora, que es havia intoxicat. A la carta diu que són, ho estic llegint ara, van afectar una part del personal mèdic, ja plural, i dos pacients. En què quedem? Quan es va tancar era una sola persona. Ara ja polaritzen, que van ser diversos treballadors i diversos pacients. Això és molt... no d'això. Això volia saber si realment va haver-hi un atestat. És que si no hi ha un atestat és com si no hagués passat res, perquè no hi ha una denúncia. I després volia aprofitar ja que, ja que està aquí, quan parles d'un tema i dius que es podia fer el CAP aquí, d'això sempre et surts del barri. Jo ja aprofito, l'any 2004 es va canviar i això era barri de Sants. Ara som la frontera de Barcelona amb l'Hospitalet de Llobregat. Es diu Sants Badal. És un barri que és un xurro. 300 metres de diferència d'aquí, la Riera Blanca, fins al carrer Badal. Això és més del 60% del barri. Jo demano, ara aprofito un moment, que torni a ser el barri de Sants, en vez de Sants Badal, perquè no sé quin interès hi ha en fer una cosa tan petita que es vol fer alguna cosa, no pots, perquè surt
del terme. Inclús l'associació de veïns esteu fora del barri, o no? Jo vaig fer una proposta per fer el CAP, en vez d'anar tan amunt ni fos tan a baix, ser més equànim, de fer-ho al carrer Tinent Flomesta, que hi ha un descampat, i estar a la vora d'un lloc i a la vora d'un altre. Primer es va dir que era un lloc que estava venut, que anaven a edificar. Ara està ocupat i hi ha un hort que planten faves, planten pèsols i planten cols. Allí es podia haver fet un CAP, una escola de bressol, es podia fer de tot i estava a prop de tot arreu, de la part de baix i de la part de dalt. Doncs ja ha acabat, ja no sé què dir més. A veure, doncs anirem per parts. En primer, agrair-li a la senyora Carme Méndez, doncs entrega de documents. Carme? Ah, Menéndez, perdó. Doncs li agraïm que hagi fet aquesta bona feina, però lamentablement el CAP sap a les circumstàncies que es va tancar. No va ser ni una decisió de l'Ajuntament ni una decisió de ningú, va ser un problema laboral en la qual cosa districte l'únic que va poder fer, i això ho explicarà més bé el company, doncs fer el posicionament que tocava en aquell moment, i en cap cas va haver-hi doncs la intenció d'aprofitar ni per part dels treballadors ni per part de ningú de que fos el mes de juliol. Se va ser un accident lamentable que de fet va quedar només doncs amb un ensurt d'un treballador i algun pacient. Vam poder potser evitar mals majors, perquè sabeu que l'edifici que les condicions eren molt penoses, els usuaris d'allà doncs veieu quina era la ventilació que tenia aquell edifici, i cuidado que no podem jugar doncs amb la salut. Jo crec que en detriment, tot i la distància que hi ha fins al cap de Vapor Vell, doncs s'ha guanyat en quant a espai, en quant a poder ser atesos. Mèdicament han estat sempre ben atesos, però l'espai és molt més agradable per poder fer espera quan cal, i tot és molt més fàcil. De fet, és que la gent del CAP ha treballat molt bé, ho ha facilitat molt la feina per a tots els usuaris. Evidentment, doncs, possiblement algun veí no se n'ha enterat en el seu moment, ho lamentem, però clar, es van posar cartells, de seguida es va anunciar, va ser una cosa que, doncs, que va córrer moltíssim doncs, la notícia. Clar, és difícil de vegades arribar a tothom, però de fet jo crec que el canvi ha sigut el millor, i lamento doncs que les persones que no es van enterar doncs demanar-los disculpes doncs possiblement per haver enviat la carta potser una miqueta massa tard, haguéssim tingut que fer-ho poder abans. No? El que feia referència al bus barri, de fet hi ha un projecte, el que és la nova xarxa de busos, que sí que cosirà, doncs, els diferents, cosirà el barri de Badal per unir-lo amb l'altre extrem del barri, i és un programa que això ja se'n va parlar en l'espai de mobilitat, i bueno, s'implementarà doncs, a partir del 2017, si no vaig errada, doncs es començarà. O 18, perdó, és veritat que vostè estava en la reunió a principis del 18, sí senyora, té raó. Doncs aleshores és un bus que pujarà per Riera Blanca, portarà doncs a la gent d'aquesta zona cap dalt al cap, molt proper, molt a propet, a uns metres, uns 200 metres de distància, i a més tindrà després doncs continuïtat per baixada amb el 70, perquè tornarà a portar doncs cap aquí al barri. El fet que comentava de que hi hagués un bus de barri, evidentment en aquest moment el que és els carrers de dintre del barri no és molt complicat de que hi hagués un bus petit, no? TMB evidentment està apostant doncs pel transport una miqueta més ampli, per això està fent la modificació que porta molts anys fent, aquesta modificació de busos i incorporacions de línies noves, algunes han modificades, però de fet tots els veïns, tots els barris de tot Barcelona s'estan cosint doncs, amb aquests autobusos horitzontals o octogonals, i jo crec que en el temps això ens donarà una bona millora. Jo entenc les persones, com deia aquí el senyor Martí, que en aquest moment doncs, té que pagar un bitllet per anar al metge, bueno, jo això ho puc entendre, ho lamento, però clar, també hem de pensar que hi ha uns veïns que han estat durant molts anys cap allà, que tenien que fer el mateix recorregut a la inversa, i evidentment mai han manifestat cap tipus de queixa. No? Jo crec i entenc molt bé doncs, que la pèrdua d'un espai de proximitat generi doncs, tot el que va generar, la reunió que vam fer dies enrere, doncs ara que... però crec que
d'aquí un any i mig o dos quan puguem gaudir del CAP, tot això haurà quedat com una simple anècdota perquè la millora serà substancial amb tot l'espai que allà sortirà. I aquí ho deixo. En aquest moment, doncs no. En aquest moment, TMB no ho contempla. Aquesta és la veritat. Per més que els veïns o l'Ajuntament des de districte no ho contempla. Quan ja l'he comentat jo, té algú que dir? Li puc explicar les causes i el que hem fet, el nombre de gent afectada no, jo no ho sé. La gent del pàrquing va demanar permís d'obres per pavimentar el terra, o sigui, va fer l'obra legalment. Jo aquest estiu amb una consellera del districte vaig anar a visitar-ho i el problema fonamental que va haver és que pel pati interior que ventila el pàrquing i ventila a dues finestres del CAP, en algun moment algú el va tapar per sobre. I al tapar-ho per sobre, el fum que es desprèn de l'asfalt, per comptes de sortir per una ximeneia cap a dalt, que bueno, s'hagués vist potser una mica de fum per allà pel cel, doncs a l'estar el pati interior tancat, va entrar a dintre. Jo no sé qui ho va fer, però el que sí que sé és que el pàrquing té l'obligació de tenir les seves instal·lacions legalment posades, encara que surta que són altres igual. I per tant, hem obert un expedient al pàrquing, a la comunitat de propietaris del pàrquing, perquè això ho tenen que reparar. Però això podria haver passat a qualsevol lloc. Està en el CAP nou, en el CAP de Vapor Vell, o en qualsevol altre lloc. Tenim el cotxe al carrer i passa el mateix. Aquí el que ha passat és que hi ha un pati que està en ventilació i algú en algun moment el va tapar. I per tant tot el fum que va sortir, i afortunadament que per la part de sota del CAP hi ha una rendija que també ventilava i va sortir per allà una part, però el problema que va ser és que l'està tapat, va entrar tot dintre del CAP. Que jo no nego que no estava en condicions, que sóc el primer en dir-ho, no estava en condicions. Perquè es podia haver buscat un altre lloc més entremig dels dos, la zona alta i la zona baixa, sí que es podia haver buscat en tants anys. A veure, senyor Martí, vostè me fa referència... Ai, perdó, senyor Josep, vostè fa referència a un espai del carrer, diríem, Flomesta, en Càceres. A veure, allò és un privat, en aquest moment hi ha un hort, doncs, bueno, perquè sortiren allà doncs, espontàniament dels veïns, doncs, allà a cultivar doncs, fruites o verdures, en detriment que allà hi havia un solat amb unes rates tremendes. Per tant, hem guanyat, si més no, amb salut pública. Aquell espai és privat. Aleshores, nosaltres, com a Ajuntament, tinguent un espai públic de compra, de propietat, com és el de Roger i Joan de Sada, no podíem apostar per fer el CAP en un espai privat, a part que les mides és que són molt més petites, allà no hi cap res, en allà hi cap el que hi cap, i prou. En canvi, a Roger, l'espai és molt més gran, en qual es voldria d'una guarderia, del CAP, d'un casal de gent gran i un espai polivalent i un poliesportiu. No? I passo la paraula, doncs no sé, algú més? Que algú sàpiga que de moment hi ha una colònia de gats allà, Hola. Sí? Sí, bona tarda. Precisament... Bona tarda. Bona tarda a tothom. El meu nom és Francesc. Jo he vingut amb la meva companya Lola, perquè som dues de les persones voluntàries que ens encarreguem de, precisament, de dues colònies de gats que hi ha una en aquest espai. Llavors el nostre interès és saber, quan comencin les obres, i vetllar doncs, pel seu benestar i la seva reubicació en un espai digne. Llavors la nostra proposta és que ens agradaria formar part d'aquesta comissió d'obres, que es formi en un futur, doncs, per vetllar precisament per aquest tema. Hi ha una colònia d'uns 24 gats, 12 estan ubicats precisament aquí al carrer Roger, on anirà l'actual, el futur CAP, i un altre està en un espai que és privat, que forma una illa entre el carrer Roger, Joan de Sada, Fises i Reina Violant d'Hongria. Sí.
Llavors el que volem és d'alguna manera que es tingui en compte i que es contempli això. Res més. Moltes gràcies. Si és un lloc privat o carrer de l'Aneria, qui us ha donat permís? La propietat. A través de la nostra protectora, que és Progat, ens ha donat permís per poder entrar i cuidar d'aquests gatets que estan abandonats. Doncs perdona, llocs. Jo vinc allà i mai en la vida havia vist tan gatets per les taulades i tan rates pel carrer. I fa 47 anys que visc, eh? Jo lamento molt el tema de les rates, però això no és un tema que nosaltres... Però les taulades, així si teniu una colònia, que és per anar per dalt, no ho entenc. No, a veure, els gats, són felins, ah, i intentem, bé. Doncs, d'alguna manera, cuidar-los el màxim possible. No fem debats, fem polèmica, però en tot cas recordem que estem parlant del cap, no? Passem seguidament al punt 4, que és l'estat de projectes del barri. Si això ens ho comanà el nostre amic Miguel Ángel López. Bona tarda. Bueno, bàsicament tenim dos projectes entre mans, que són els més importants. Una urbanització del carrer Cáceres, que és Sants, com vostè deia, però és igual, Castellàs i Sant Frederic, tot aquest eix, que anirà des d'aquí fins a l'entorn del mercat, i l'altra és la construcció del nou CAP, al carrer Roger. Aleshores, amb el tema del CAP, explicat breument, quan nosaltres o un privat vol construir amb un solar que és d'equipament, prèviament hi ha un tema tècnic administratiu, que és que s'ha de fer un pla especial per definir la volumetria de l'edifici que vols construir i l'ús de l'edifici que vols construir. Fa molts anys ja hi havia un pla especial aprovat, el que passa és que amb aquell pla deixava una sèrie de metres pendents de decisió de què volia fer-se allà dintre. La decisió que es va prendre finalment és que hi hagués un poliesportiu i la volumetria que teníem aprovada, doncs, per fer qualsevol altra activitat. Això no sabia. És que no ho havia dit. Bueno, la volumetria que teníem aprovada, no tenia la sèrie de pàgines. Hagués agafat qualsevol ús, excepte un poliesportiu, perquè un poliesportiu és això vermell, un poliesportiu és una capsa i per tant no pot tenir una forma diferent. No? Per tant, el primer que vam fer és tramitar un nou pla especial, que és aquest d'aquí, amb el qual la previsió ja està clara de quins són els equipaments que volem construir aquí. El que està de blau, que té tres façanes, és el nou CAP. A mà esquerra tenim en groc una escola bressol que tindrà una mica de pati en planta baixa a la part posterior d'aquí que es veu de l'axonomètrica i a sobre el poliesportiu, però entre l'escola bressol i el poliesportiu el que farem és fer els vestuaris i una sala d'infants. O sigui, les escoles bressol actualment, a part de fer el que feien tradicionalment, també tenen un espai pels pares i els nens. Aleshores fem com un sàndwich perquè entre els que boten les pilotes i els nens hi ha així una planta més i per tant acústicament estigui totalment separat. I la part de la dreta, de color marró, això és un casal de barri. Per tant, la primera cosa que vam tenir que fer és fer aquest pla especial. Aquest pla especial l'aprova el plenari de Casa Gran de l'Ajuntament de Barcelona, ho va aprovar en l'últim plenari del mes de juliol, i això va sortir publicat el 27 de setembre al Butlletí Oficial de la província, conforme aquest pla estava aprovat. Vam treballar en paral·lel, no vam esperar una cosa darrere l'altra, i el Consorci de la Zona Franca, que és l'operador que ens farà aquestes obres, doncs paral·lelament ja estava tramitant les llicències, i el 23 de setembre vam signar la llicència d'activitats, i el 4 d'octubre la llicència d'obres. A partir d'aquí, jo tenia ganes d'avui anunciar que s'havia publicat ja el concurs, però el Consorci de la Zona Franca ens ha enviat un correu dient la setmana passada que esperaven que a final d'aquesta setmana sortís publicat el BOP, i per tant, bueno, segur que la propera vegada que ens veiem ja us podrem dir que ha sortit publicat. Per tant, ara estem en la fase que
publicarem aquesta setmana o la que ve, perquè amb això de les obres jo no m'atreveixo mai a dir un dia exacte. La previsió normal també és que això ha d'estar un mes a exposició pública, es poden presentar les empreses, per experiència amb obres així es poden presentar unes 40 empreses, s'ha de fer el procés de selecció i diguem-ne que anant ràpids, a lo millor per Nadal o per Reis, més o menys podríem estar en condicions de tenir la proposta d'adjudicació de les obres, anant ràpids, i anant ràpids, a lo millor al voltant de Setmana Santa estaríem en condició de començar-les. I quan dic anant ràpids, segurament serà tot un mes més tard del que jo dic aproximadament. A partir d'aquell moment es faran les obres duren més d'un any, uns 15 mesos aproximadament, i després hi ha la part aquella que jo dic sempre, que és la del farciment. Amb un cap doncs, hi ha una sèrie, de, no de mobiliari, sinó de material específic. I per tant, doncs, bueno, si comencem el 17, doncs, per dir alguna cosa, a finals de l'any 19, més o menys podria ser... 18. Ja és que passa amb els anys. No, si comencéssim obres, més o menys a Setmana Santa del 17 es podrien acabar a l'estiu del 18, gràcies senyora, i uns mesos per farcir l'equipament, jo crec que una data raonable seria que a finals de l'any 18 aquesta instal·lació pogués entrar en funcionament. Paral·lelament també... No, té 2.000 metres quadrats. En el carrer que diu Tenite Flomestic és que té un... Flomestic, entre altres coses, és més petit i no és nostre, el solar. No és nostre. No és públic. Paral·lelament també dir que, i és una mica com a novetat, estem traient a concurs la redacció del projecte del poliesportiu de l'Escola Bressol. Però en tot cas això estem fent el concurs per adjudicar un equip redactor a aquest projecte i en propers consells de barri, quan la cosa ja estigui en marxa, ja us anirem informant. Val? Això per part del CAP. No sé si amb això teniu algun dubte. Planta baixa més 4. Disculpeu. I un soterrani. Disculpeu, tornant al tema d'aquesta colònia de gats, s'ha previst que hi hagi un petit espai per ells en el futur? Jo vaig dir l'última vegada que ens vam veure que hi havia una tècnica del districte de ser encarregada dels gats i que la tinc sempre a sobre. En aquests moments, positivament, en aquests moments, jo crec que la colònia de gats està més cap a l'esquerra, però en aquests moments tot el que és vermell i groc, això no et parlo ni de previsió de construcció encara. He dit que estem licitant el concurs d'idees per encarregar el projecte arquitectònic i això ja parlarem. En tot cas vol dir que quan comenci el CAP, lo blau, de lo blau cap a la nostra esquerra, tot això estarà lliure. O sigui que provisionalment es podran reubicar fins que no... Sí. Quan fem el poliesportiu i l'escola Bressol, la part marró estarà lliure, perquè serà una fase següent, i quan ja anem per l'última, haurem de buscar un lloc definitiu. Però ara diguem-ne que estem en temps sobrat per reubicar-ho i no hi ha cap problema. Que veig molt petit per les claus. Que consti en acte, he demanat que el barri de Sants Barau passi a ser una altra vegada de Sants. Que no... Que hi hagi memòria, que ho he dit. Un consta l'acte, no? Eh? Perfecte, gràcies. Algú més seria la paraula? Sí, jo volia comentar que ve l'edifici blau molt petit, si és l'ambulatori. Són 2.000 metres quadrats, més una planta soterrània. Però com que ve tan edifici, tan... És gran. En tot cas, el que tinc que dir és que quan hem fet aquest pla, la primera cosa que hem fet és agafar el consorci sanitari i que ens diguessin quan necessitaven. O sigui,
podria dir que el casal de barri, que és el que hi ha darrere, us podria dir, mira, el casal de barri és l'espai que ens ha sobrat. Però el nucli principal pel qual vam fer el pla urbanístic era primer el consorci, quants metres necessiteu, i el que han necessitat ells ho hem posat. O sigui, aquí no hem regatejat ni un metre quadrat. Perquè ja que es fa, que es fa així. Sí, 2.000 metres són molts metres. Més al soterrani, eh? Sí, però clar, són molta gent. I tot el fondo, què serà allà? Allò són edificis ja construïts. Ja, ja, ja s'ha construït. Jo tinc una pregunta en referència al que és el CAP i, bueno, actualment hi ha un CUAP que és a l'Anso, que està força lluny. S'ha plantejat posar al mateix edifici un CUAP? Crec que seria interessant perquè la gent, sobretot la gent gran, no s'hauria de desplaçar. Llavors crec que pot ser interessant. Si el meu nom és Mònica, perdó. Doncs que em consti, no s'ha contemplat. De fet, potser és una petició que haurem de fer, haurem de mirar a veure si en allà es pot contemplar, però ho veig complicat, eh? Ho veig complicat, perquè els CUAPs normalment són per districte, crec, no?, que n'hi ha. Bueno, clar, no sé, és un centre de què? Clar, d'urgència. Aleshores, com a centre d'urgència de referència aquí al districte, en aquest moment tenim Anso. És el quart. Sí, sí, centre d'urgència, atenció bàsica. Més que perquè no quedés tan lluny i ja que ens falta el tema de poder posar un més a prop, no? I aprofitar l'espai. Ja, però jo crec que en aquest moment això no està contemplat perquè jo se'n contempla un per el districte i en aquest moment està doncs, el carrer Manso. És qüestió del consorci, evidentment, sí. Mira, jo em dic Magda i vinc per allà precisament. I nosaltres tenim d'anar a Numància. Ja fa molts anys que ens van traslladar a Numància. Per què? Jo, a Numància cada vegada hi ha menys especialistes, cada vegada es van traient. O sigui, al final què passa? Costa? Ja hi ha molta gent gran, que quan tens d'anar amb un especialista t'envien a la Platón. A la Platón que tens d'anar amb taxi, perquè allà la gent gran no pot anar ni amb autobusos ni amb metro ni tot. Ja que es fa una cosa, per què no es fa una cosa ben feta? No, sempre anem penyats. Un pegote aquí, un pegote allà. A veure, el que fa referència a la ubicació dels usuaris a un lloc o a l'altre, sí que és cert que en una reunió que vam fer amb la gent del CAP i amb el BLICS, el criteri que ells segueixen és una divisió zonal en què agafen diferents territoris i diferents carrers. En el seu moment, quan es va fer, doncs, ells, pel seu criteri, van optar per una part de gent de Violant d'Hongria, Jaume Roig, vingut de Madrid, que tingués que anar allà, i clar, el que diu vostè de la pèrdua dels especialistes, això és que ja no depèn de nosaltres, no, això ja depèn... Clar, sí, sí, evidentment és una realitat que Manso cada vegada hi ha menys especialistes, però... A Numància, perdó. Sí que és cert que els CAPs són CAPs de referència de zona, o sigui, no són possiblement per donar un altre servei, com feia la petició aquí l'altra persona. Això són temes que a l'ICS, a veure, nosaltres des de districte podem inserir, però evidentment el territori de l'ICS són ells qui el demarquen. Quedarem ara, no ho sé. Passo la paraula al Miquel Àngel Valdueza perquè ens expliqui doncs, el projecte d'obres. Sí, els especialistes resulta que els porten cap a allà a Magòria i ho tenim una miqueta lluny. Ja hi ha especialistes que són a Magòria i aquí ho tenim molt bastant lluny. Jo crec que aniria bé que Numància passés aquí, ja que hi ha terreny. O que es conserva Numància, perquè hi ha moltes despatxos tancats. Ho direm de poc dia. Però això ja no és un problema nostre, això és un problema de la Generalitat. Podria proposar. És bo. A vegades la gent parlant s'entén. Si vosaltres teniu més poder de paraula que nosaltres.
I jo em diu, mira, aquí tenim espai, doncs, home, anem-ho ben fet. Hi ha especialistes que tot allà van, allà. Especialistes que van a Mallorca. Allà hi ha un torn també d'un senyor. Qui vulgui intervenir, si us plau, aixequem-ho la mà. Allà, allà. Jo crec que el que estem comentant... Sí, José Luis Oliver. Jo crec que totes aquestes propostes estan comentant, el que passa és que molt de nosaltres, jo no sé, el tema de la sanitat pública com va, perquè l'Ajuntament té molt poques competències de sanitat pública. Tot això que es fa són realment unes retallades. I a part del que podem demanar aquí és l'hora d'anar a votar nosaltres com hem d'anar a votar. O sigui, això és una miqueta que hem de tindre les coses clares. Ahir podem proposar coses, però nosaltres en podem variar les coses, és al carrer o anar a votar. Vale, la segona cosa que els volia explicar és el projecte d'urbanització que agafa el carrer Càceres, Casteràs i Sant Frederic fins al final. És un projecte que hem fet dues o tres reunions amb veïns a la sala superior del mercat, val? I el que pretén, des de que es van acabar les obres del mercat, s'està fent com un atac amb aquests carrers estrets del voltant del mercat, una mica en prioritat pels vianants, o sigui, passen cotxes també, però prioritat per vianants, amb plataforma única, col·locar arbres i millorar l'espai públic. Amb el referent a aquesta part del barri, i es va fer el mandat anterior al carrer Canalejas, que d'alguna manera doncs, és com un vincle de connexió per vianants fins al mercat, i ara aquest projecte serà doncs, també un eix horitzontal que connectarà amb l'entrada, amb una de les entrades del mercat. Com ho tenim això? Nosaltres, jo a l'Ariana feia uns dies li deia hem de començar a mitjans de novembre, amb el del mes que us deia abans no començarem a mitjans de novembre. En aquests moments BIMSA, que és l'operador públic que ens fa les obres, ja ha adjudicat les obres, això sí, ja ho sabem. Aleshores l'empresa que ha guanyat el concurs ens ha demanat 15 dies per estudiar tot el tema de desviació de serveis, de línies aèries i demés. I el protocol que tenim com a ajuntament és que a la que tenim una empresa adjudicada per fer les obres, la pròpia empresa ha de fer un planning d'obres, que hi ha una part de l'Ajuntament que es diu el comitè d'obres, que és el que ho aprova. Per tant, la idea seria que en uns 10 o 15 dies estudiessin el tema dels desviaments per fer una proposta de planificació de l'obra, que això anés al voltant de final de mes, si no hi ha saturació al comitè d'obres perquè donessin l'autorització. I aleshores ens vèiem, per el que m'explicaven aquest matí, amb la possibilitat de tenir un inici d'obres a mitjans de desembre, per qüestió econòmica ho podem arreglar, i nosaltres entenem que per començar el 15 de desembre, que estem a punt de començar les festes, el que farem és començar just després de festes, perquè tot això és un enrenou per la part de les festes. Per tant, començarem al gener, la previsió és 9 mesos, i en tot cas també amb el Consell de Barri proper, que serà dintre de 3 mesos. O amb alguna reunió prèvia, també muntarem totes les obres, fem una comissió d'obres, ja us explicaríem quina és la previsió, perquè l'obra no la farem de dalt a baix tota seguida, la farem per trams. Vull dir que això, per dir-vos exactament quina serà la planificació, l'empresa ens ha de passar la proposta, l'hem d'aprovar com a ajuntament i aleshores s'implanta. Però per les dates, ja que ens hi surten, jo crec que si a tothom li sembla bé que és millor ja començar just passat festes, sinó... perquè a més la primera part d'obra és la pitjor, la que aixeques, ara aixeques pocs. La urbanització com és? Si mireu Canalejas o mireu tots els carrers de l'entorn del mercat... Por favor, dir-la a Calle Esteras. Perdó? A Calle Esteras. Esteras.
De momento no está, de momento no está. Bueno. Y a ver si para el año que viene con las brigadas de mantenimiento podemos hacer... Nosotros pasemos en la alcalde externa, en la parte de abajo, pasemos tercer mundo. Yo llevo 40 y tantos años y el consultorio no me puede servir lo que es el consultorio porque yo llevo 43 años con los médicos de aquí. Y he visto, que hemos tenido siempre una plantilla de lo mejor que ha habido, de médicos. Ahora se han ido, pues se han ido, nosotros tenemos que andar a... Y cuando se acaba, y la de sal, digo una cosa, que es una cueva, si no abren la puerta, que la puerta es grande, porque aquí está dividido en dos, el edificio no es el mismo, aquí está dividido en dos, si no abren la puerta, aquí es una colegera. ¿Por qué? Porque está todo bloqueada las puertas, y allí no puede salir una señora con una silla de ruedas, con cualquier problema que haya había. Allí no puede salir una señora o un señor con una silla de ruedas, porque tiene una pendiente para arriba y las puertas están todas bloqueadas. Y las puertas están todas bloqueadas. Si no tiene, salir de emergencia. ¿No tiene? En todo caso, si me permite, acabamos con la obra de urbanización. Yo tomo nota de estas aceras, o sea, un problema de aceras. Bueno, lo miraremos y en función de las disponibilidades. En todo caso, si de... Perdón, por favor. No, cuando terminamos arreglamos todo. El alcalde se fue y ahí quedamos nosotros con la calle toda destrozada. O sea, las personas mayores no pueden pasar con la silla de ruedas. No pueden pasar con nada. No pueden ni una silla. Vale, Ya lo hemos oído. Yo lo que pediría es si de la obra que he explicado tienen alguna duda que se pueda aclarar. Vale, pues bueno, queda. Quan es tingui la planificació, podrem consultar-la en algun lloc? La planificació em refereixo, començarem amb tal mes perquè està a banda del carrer. Ho podem menjar a la pàgina del districte. Perquè la planificació es fa en cartells de porteria, com diu la Maria. Vale. Però a més la planificació global podem fer dues coses. Una, penjar-la a la web del districte, no hi ha problema, i l'altra passar còpia a l'associació de veïns perquè informi a l'associació de veïns també, no hi ha cap problema. Gràcies. Jo volia comentar un tema, que va sortir en una reunió, de que es posarien els pàrquings de... els mateixos espais de discapacitats en un lloc concret. No? Jo vaig comentar-te si d'alguna manera revisaríeu els pàrquings, perquè n'hi ha una plaça que està pintada a terra que mai s'utilitza, Sant Frederic número 1. I és que la reviseu perquè si feu 5 places i no us utilitza, doncs feu 5 places, si feu 4, entens? O sigui, en concret, Sant Frederic número 1 n'hi ha una que mai s'utilitza. Forçosament ho farem perquè una cosa que tenim ja a l'ADN, és que quan belluguem per una sobra una plaça de minús vàlid, encara que la sobra se facin des de Vinça, des del districte truquem. O sigui, des del districte truquem a... Des del districte jo crec que és la nostra obligació, truquem a la persona que té aquesta reserva de minús vàlid per dir, escolta, fem aquestes obres, li hem de desplaçar el seu estacionament, els llocs que hi ha al voltant, o sigui, ens posem en contacte amb tots. Per tant, si en aquell moment ens posem en contacte amb tots i hi ha un que no apareix i de més, doncs l'haurem d'eliminar. I s'aixequeix que realment hi hagi un minús vàlid que utilitza un cotxe i que necessita la plaça? A veure, això és un tema estàndard. Per demanar una plaça de minús vàlid hi ha uns requeriments que es demanen per part de la Generalitat i de l'Ajuntament. Nosaltres les places les renovem anualment i, per tant, quan algú té la plaça és perquè ens ha demanat la renovació i ha presentat la documentació legal. Sí que
Podria ser que, clar, que entre el gener i el desembre, o algú que es despista i demana la renovació més tard, pugui haver alguna incidència, bàsicament, de defunció, i que no ens arribi fins a més tard. Però normalment el que es fa és renovar les places anualment. Perdó, a veure, diverses coses. Primera, el que restaràs, s'ha parlat en les últimes reunions, en les dues o tres reunions últimes, què se va a fer? Primer no serà este tramo grande de Rigamanca al Mercado, estos dos calles, San Federico, que estaràs, i després, l'any que viene, dentro d'un any i medio, se hará. O sea, primero uno y después el otro. Del mismo modo que vamos a pedir que, por ejemplo, que después de estarás, pues claro, las cosas no se hacen toda la vez. O sea, nadie tiene tanto dinero para hacer seguido de otras cosas. Entonces, ahora después estarás, por ejemplo, y uno que también mucha gente se ha quejado, que está fatal, yo toda la vida no he visto que hicieran nada, es Violante de Hungría. Violante de Hungría, entre la calle que sube, Arizala, y calle Brasil, y nunca en la vida se ha hecho nada. Pues esto también se va a pedir rendimiento, que lo pongan en proyecto y después estarás, pues irá esto. O sea, no se ha olvidado, se va a hacer, y se ha hablado muchas veces de lo que se va a hacer. Se va a hacer, o sea, estarás, todo el mundo sabe que estarás, hay que hacerlo. Ahora, ¿cuándo se hará? No, estamos de acuerdo, pero ¿estará usted de acuerdo con nosotros que se ha comentado muchas veces que estarás, que se va a hacer? Que se va a hacer. Bueno, si hay alguna cosa que sea la fácil reparación, pues entonces desde el distrito lo van a mirar y lo van a hacer. Pero lo que es la obra general de la calle entera, pues está proyectada y se va a hacer, ¿no? Vale. Una segunda cosa que yo quería pedir a la administración, aprovechando que se hace esta calle tan larga, aquí hay tres o cuatro postes. He visto tres o cuatro postes que, aprovechando que sacan todos los demás, a ver si os podrían sacar también. ¿Sabe a qué me refiero, no? Esta misma calle, que ya ves Candy. Desde aquí, desde esta calle de aquí arriba a San Federico, hay cuatro postes famosos, que lo hemos hablado 50.000 veces, a ver si pueden, aprovechando, sacarlos. Bueno, vamos a pasar al siguiente punto. De este tema, una consulta más, ¿no? A veure, ja per tancar el tema, m'han preguntat per què no estava obert la reixa de sortida del cap de la Port Vell. A veure, aquesta reixa, o la porta, millor dit, la porta aquesta no s'obre perquè està destinada única i exclusivament a l'ús d'emergència en cas de tenir que evacuar el centre. Sí que van admetre que en principi no havien obert la reixa, cosa que ells no tenien per precaució, no l'obrien, perquè els hi entrava la gent per allà. Aleshores no podien controlar el personal que entrava i sortia, per això la van decidir tancar. Vista que ara hi ha el personal del cap de carrera Escandi, que queda més visible, sí que han obert la reixa, però la sortida continua sent només d'emergència. Per tant, els usuaris han d'entrar per l'entrada principal i llavors derivar-se cap a les zones. Aquesta és la puntualització que havia fet, perquè em sembla que hi havia hagut dues preguntes. Gràcies. Alguna qüestió més sobre aquest punt? Passem al següent, que és els serveis socials municipals, el projecte Radars. Això ens ho explicarà la senyora Àngela Fontanilles. No, és que per rebre això millor. Bueno, bona tarda a tothom i gràcies per convidar-nos amb el Consell de Barri per poder explicar el que són els serveis socials i també el projecte Radars, que fa molta il·lusió que comença ara a nivell de territori de Sants i Vila. Primer, dius que jo vinc en representació de l'Anna Soler, que és la directora territorial de serveis socials de districte, i en aquell moment no podia venir, llavors he vingut jo. Us explicaré primer els serveis socials i després parlarem del projecte Radars.
Els serveis socials, els centres de serveis socials són la primera porta d'accés als serveis socials generals. Estan territorialitzats perquè és important la proximitat del centre amb el barri on està inscrit. Són uns serveis que tenen de manera polivalent, és a dir, no són especialitzats, sinó que tenen les diferents situacions de les persones en el seu cicle vital, és a dir, tant l'infància, l'adolescència, els adults, la gent gran, la violència masclista, la dependència, i tots aquests serveis es realitzen a partir de les lleis de serveis socials, les lleis d'infància i la llei de la dependència, que potser a molts de vosaltres us sona. Per parlar una miqueta de les dades que hi ha aquí d'habitants a nivell de Sant Montjuïc, són 183.000 persones, és un dels districtes amb més població de tot Barcelona, és el tercer districte. A nivell de població que tenim, de 0 a 14 pujant menys 21.000 persones, de 15 a 24 15.000, el final gruix de població és de 25 a 64, i la població que més ha incrementat, i això és important també pel projecte Radars, és les persones de més de 65 anys. És a dir, tenim una tassa de gent gran cada vegada en augment, tant en aquí el... Tant per cent no el sé en aquest moment, però sí que el que sabem és que a nivell de tant d'aquí el districte com de Sants com de Barcelona, el gruix de població que està augmentant doncs és la gent gran en relació amb altres franges d'edat. La taxa d'envelliment, miri, aquí surt, és com ha anat pujant, i el 2015 és el 191.28. Bueno, aquí parlem també de les persones estrangeres a nivell dels diferents districtes de Barcelona. Sant Montjuïc té un 20% de població estrangera, que té més és el districte Ciutat Vella i menor Sarrià-Sant Gervasi. Estaríem una mica per sobre de la mitja de Barcelona, que és el 17%. A nivell... per lloc de naixement, bueno, això és a dintre del districte, hi ha per barris. Llavors, pues, Poble Sec seria el barri on hi ha més gent estrangera, i Badal, Sants Badal, menor 23, però també uns dels llocs del districte també amb més nivell de població estrangera, una mica menys que el nivell de mitjà del districte. A nivell d'atur, a Sants tenim 2.070 persones a l'atur, Sants Badal 1.115. Hi ha altres zones d'aquí del districte, com és la Marina, que hi ha 2.000 persones amb atur al febrer del 2016, són dades, és a dir, nosaltres estaríem com a la part alta de la dificultat i de l'atur registrat en aquest any. Aquest és un índex que hi ha de la població de dades de vulnerabilitat, diria, de renda mínima, en els diferents barris de Barcelona. El 100, el número 100, es considera que és la mitja a nivell de Barcelona. El barri de Badal està a Sants Badal 74, o sigui, està per baix de la mitja, i a nivell del que és el districte, estaria superior al que tenim amb més dificultats, que és el barri de la Marina. Després, el tipus de llars que tenim a nivell de barris. Amb persones amb llars amb molta gent, serien, on tenia més, també seria Poble Sec, que serien 520 habitatges amb què hi ha més de 7 persones a dintre, a B20, i a Sants Badal 163. La Marina del Port Vell, que és la part de Zona Franca, també és més alt. Després, persones que hi ha un adult amb menors a càrrec, això es considera una situació de vulnerabilitat, és a dir, és monoparentalitat. A Sants ha anat un moment, com veieu, des del 2007, i també on hi ha més dificultat és a la part
a la Marina. Totes les dades amb més dificultats estan més situades a la part de Zona Franca i aquí a Sants Badal són 217, superior a la Bordeta i Hostafrancs. Aquí tenim... aquest és un dels problemes que actualment estem atenent amb més intensitat, que és el tema dels desnonaments. A nivell de tot el districte, el que ha hagut de l'octubre del 2015 al març del 2016, serien aquests 120 desnonaments. El desnonament és una situació que trobem constantment en els centres de serveis socials, és un dia a dia i és una constant. La nostra actuació és intentar prevenir el desnonament, és la idea que tenim, és a dir, no arribar-hi, i en cas que s'hi hagi d'arribar, preveure la sortida d'aquella família de l'habitatge. Ja veieu que a Poble Sec és on hi ha més. A nivell dels centres de serveis socials del districte, aquests són els de Barcelona, hi ha 40 centres de serveis socials, i en el districte n'hi ha 4 per barris. Hi ha una a Poble Sec, una a la Marina, i aquí, a el que és Sants, diríem, agafant tots aquests barris, la Bordeta, Sants, Badal, Hostafrancs, n'hi ha 2. El 2010 hi havia un sol centre de servei social que estava situat a Cotxeres de Sants, i el 2010 es va fer l'opció de desdoblar-ho, perquè era, ja heu vist que a nivell de Sants són 180.000 persones, és a dir, molt gran, i la situació no donava de si, no sé si algú havia estat atès o havia demanat hora en el centre de Cotxeres, però les llistes d'espera en aquell moment eren altíssimes. Llavors les professionals també estaven com concentrades només a l'atenció individual, no es podia fer treball grupal ni treball comunitari, en aquell moment hi havia menys contacte amb entitats, llavors es va pensar en el desdoblament. Aquest desdoblament es va fer el 2010 i es va obrir un centre a Numància, que és el centre que us correspon a la gent d'aquí, de Badà. Aquest centre, aquí estan posades les persones, els professionals que hi ha a cada centre, Cotxeres, tot hi ha una direcció, dos administratius que són les persones que hi ha a la recepció de la porta, és a dir, si una vegada aneu al centre, la primera persona que us acollirà serà un administratiu, un professional que escoltarà quina és la vostra consulta i dona dia i hora. Llavors hi ha els treballadors socials, educadors en medi obert, que són professionals que treballen bàsicament en el carrer i en el medi obert i amb els nanos i joves que no estan potser fent activitats més reglades, sinó que estan més en una activitat més en el carrer. Hi ha psicòleg i en aquest moment, bona notícia, perquè a Numància augmentarem professionals, augmentem amb una treballadora social i el psicòleg aquí posa mig, ja no serà mig, sinó que ja serà complet, amb el qual anirà molt bé, anirà sencer. I es va informar ja que hi havia un augment de professionals a nivell de serveis socials i ara els equips estem notant que això és una realitat i que començaran a venir professionals nous al centre. Això també és una bona notícia perquè és també del vostre centre de serveis socials. Què fem en el centre de serveis socials? Atenem tant a persones com a famílies com a grups. Persones que en algun moment de la vida necessiten un suport. No podem nosaltres sols fer les coses, sinó que hi ha moments que pel cicle vital que canvia necessitem buscar uns recursos diferents que fins al moment no necessitàvem. Acompanyem aquests cicles de vida diferents en cada família i en cada grup. És aquest acompanyament. Com acompanyem? Escoltem molt, escoltem el projecte de la persona, escoltem quina és la seva situació, quina és la seva necessitat i quina és la seva idea de com es poden solucionar les coses. És a dir, aquesta escolta, per què escolta? Perquè la solució no ha de venir només nostra, sinó que la solució la té que portar la capacitat i la potencialitat de cada una de les persones. Intentem empoderar, que es diu ara, és un terme de moda, això d'empoderar, i és a dir, posar en valor les capacitats. Mirar des de la capacitat més que des de la carència. Què fem? Connectar.
connectar. Les persones doncs, necessiten les necessitats que tenen, no les poden, ja diem, solventar solament, sinó que necessitem connectar amb altres entitats, amb altres dispositius, amb altres serveis, i les posem en connexió acompanyant per tenir de vegades la força de posar-te en contacte, de posar en connexió i de sortir de la dificultat en la que et trobes. És aquest suport professional, del que nosaltres diem tractament social, que a més acompanyament. I també activant recursos, evidentment, és la xarxa que hi ha, però també els recursos que són necessaris. I aquí doncs, desenvolupem projectes. La metodologia, us ho dic, atenció individual o familiar, l'atenció grupal, aquí hi ha els grups informatius, aquí pot ser que si alguna vegada demaneu atenció a serveis socials per el tema de la llei de la dependència, perquè tinc algun familiar que ja és gran i necessita una ajuda a casa, us direm, vale, vingui tal dia i farem una trobada en grup, hem posat en marxa aquests grups informatius que ens ajuden molt a baixar la llista d'espera. Són uns grups informatius en què coses que anàvem informant una a una, les informem en grup i ens va molt bé. Ens va molt bé primer perquè ens va molt bé perquè podem atendre més persones i després perquè les persones poden compartir entre elles. És a dir, ja no és el meu problema individual, que a mi em passa només, sinó que és el meu, és el teu, i tu com t'ho fas, i tu... I llavors el que ens trobem és que només ja amb aquest grup informatiu la gent ja col·labora entre ells i ja es van passant informació i es van fent unes reflexions que tenen molta més força que les que fem els professionals. Llavors seguim aquí. Aquí de grups informatius en tenim per gent gran, en fem cada 15 dies, tenim per les persones que venen a sol·licitar el paper per poder anar a les parròquies a demanar aliments, també ho fem en grup, i després també la informació sobre serveis i ajudes a la infància i a l'adolescència. Són tres grups que portem. I després treballem amb els grups naturals, que us deia, sobretot aquests educadors que treballen a partir del carrer, i accions comunitàries, és a dir, com aquesta dels radars. Els radars és una activitat comunitària, és a dir, posar en contacte les diferents entitats del barri per poder fer una activitat en conjunt. El treball en xarxa i la coordinació és essencial. Nosaltres no podem treballar sols com a serveis socials i potenciem xarxes de treball. Xarxes, doncs, tenim la xarxa d'infància, que ens posem en contacte periòdicament totes les entitats i dispositius de salut d'infància i després la xarxa de joves. És a dir, ens posem en contacte per poder fer un treball més integrat entre uns i altres, no repetint-se, no fent anar la gent d'un cantó a l'altre, sinó integrar molt la intervenció. El centre, això és el nostre horari, és dilluns, dimarts i dimecres de 9 a 1 i dimarts i dijous a la tarda de 4 a 6, aquest és el telèfon, i després hi ha l'atenció d'urgències, que és un altre servei, que també és serveis socials, però no és serveis socials bàsics, és a dir, aquest d'urgència no està en el territori, està en una seu central que qualsevol cosa que passa a les 24 hores del dia es pot acudir en aquest servei d'urgències perquè atenen. Sobretot atenen doncs, persones grans que potser han caigut i no poden aixecar-se, situacions que hi ha algun foc o alguna cosa que han cridat els bombers en una casa perquè s'ha escapat el gas i llavors hi ha alerta. Totes les coses que siguin més d'urgències, també hi ha aquest servei de 24 hores que atén. Aquest servei de 24 hores, un cop ha atès ràpidament, ens envia una informació en el centre de serveis socials que correspon a aquell fet que ha passat, perquè nosaltres fem el seguiment d'aquella situació. És a dir, no és una urgència que queda només amb l'urgència, sinó que després la reprenem en el centre de serveis socials. Això és el que explicava, la primera trobada. Això és una mica el circuit, que si aneu al centre de serveis socials doncs us trobareu a la persona de l'administració, us donarà dia i hora, la primera atenció la tindreu amb una treballadora social, aquesta us escoltarà i dirà què és el que passa, perquè ha vingut vostè, què és el que en aquest moment podem ajudar-lo, i si amb aquesta atenció pot fer una informació i pot orientar, perfecte, si no, tornarem a tenir una altra entrevista, tornarem a veure i tornarem a pensar. I després, si la cosa ja és que el peu que s'ha perdut és de molt temps i que costarà bastant remuntar, això ja requereix tenir més temps i tenir més intensitat de professionals. Llavors això ho passem a l'equip de tractament,
aquest equip de tractament ja hi ha treballadores socials, educadors i el psicòleg. O sigui, depèn de, la necessitat d'intervenir que hi ha. Llavors, de com ens arriben les persones? Doncs ens arriba per la porta, perquè demanen concretament, o per tots els dispositius i entitats que tenim al voltant. Doncs per les escoles, a les escoles hi anem cada mes. Cada mes hi van dos professionals a l'escola i parlen de les situacions que des de l'escola es detecten com a dificultat. A totes les escoles del districte i d'aquí a totes les escoles del barri, inclús tres de concertades, no només les públiques, sinó tres de concertades. Pot arribar per salut, tenim un contacte superestret amb els caps de salut, amb les treballadores socials, per cossos de seguretat, per fiscalia, per entitats, i després per l'oficina d'habitatge, en la que també, donat el tema dels desnonaments com està, tenim una estreta i molt bona col·laboració. Bueno, això, no?, que vaig repetint tota l'estona, sols no podem fer res, ni vosaltres ni nosaltres. Llavors, bàsicament, intentem i fem el treball amb els altres dispositius i els altres serveis. Les entitats són essencials, aquí tenim trobades periòdiques també amb el secretariat d'entitats, amb els serveis d'atenció a la infància, amb Càritas, amb habitatge, amb salut, és a dir, tot ho intentem connectar per tenir els recursos a l'abast i quan els necessitem que sigui fàcil el posar-nos en marxa junts. Bueno, el que fem, els serveis que tenim, aquests són els concrets, doncs, els serveis d'ajuda a domicili, per les persones grans o persones doncs, que no poden tenir una autonomia amb les activitats de la vida diària, menjadors socials també, per les persones doncs, que hi ha una carència a nivell econòmic que necessiten aquest menjador per adults, famílies i gent gran. Per gent gran en algun cas també és perquè són persones soles i és convenient que vagin a menjar a fora per promocionar la relació social. Hi ha ajudes econòmiques, és a dir, si podem fer ajudes econòmiques d'urgència per situacions que hi ha en crisi i s'ha de solventar aquest recurs econòmic. Un programa de suport per inserció social, que es diu Làbora, que aquest ens funciona, és un programa que detecta o fa prospecció amb empreses per buscar llocs de treball i a la vegada fa perfil de currículums laborals pels usuaris, o sigui, també funciona bé. Els programes de suport a la pobresa energètica, la dependència, la tramitació de la dependència, no sé si algú ha començat alguna tramitació de la dependència, també la iniciem i pot entrar, i que lenta que és, quines cares, no? Que lenta que és. I bueno, quan tenim ja la resolució i tenim les dades econòmiques, no sé si els sona, llavors fem el pla d'intervenció i autonomia. Pia. Això també ho fem nosaltres. En aquest moment, quan ja tenim dades i quan tenim la resolució, l'elaboració és bastant ràpida, molt més ràpida que temps abans. El que de vegades no podem fer-lo perquè o ens envien les dades econòmiques de la Generalitat o no es pot tirar endavant a aquest pla. Què més hi ha? Bé, això són dades molt, molt generals que tampoc no diran res, les comissions que us parlava, de les 43 comissions a les escoles, treball grupal... Després és que ve un altre amb el treball grupal. Bueno, tira. Aquest. Per concretar, no? Per concretar la intervenció grupal i comunitària, doncs la que fem és aquesta a infància, hi ha treballs no només individual i familiar, sinó que hi ha un treball en grup de pares, l'aventura de ser pares, els tallers preventius de l'Institut Emperador Carlos, això també és un projecte que ens agrada molt i que ens estimem, aquest projecte, és treballar dintre de l'institut. És treballar amb els tutors de cada un del cicle, de primer, segon i tercer d'ESO, que és on tenim identificat que hi ha una dificultat més important per a la integració escolar dels nanos, i es treballa doncs, tot el tema de l'autoestima, del bullying i de les dinàmiques més emocionals dels nanos junt amb els tutors. La idea és, el vam començar molt des de serveis socials i la idea és anar-nos retirant des de serveis socials i que els tutors i que la institució escolar
ho assumeixi ella, i aquí estem, i aquí, aquest any ja, per poder-ho començar amb altres instituts. Ja tenim un fill, és el suport al moment del naixement del primer, del nadó. Bloc Espai i Entre en Escena són dos projectes grupals per a adolescents. Acompanyament formatiu, Vincular per Educar també és un projecte molt maco. Vincular per Educar és un projecte molt maco i que va sortir l'altre dia a TV3. O sigui que va sortir perquè s'ha fet un estudi de que els nens que tenen activitats extraescolars després a la classe rendeixen més. I llavors aquest projecte que portem i sostenim fa 6 anys, aquest any celebrem el 6è any i farem una festa i us convidarem, a l'escola Francesc Macià. És posar en contacte aquesta escola, hi ha molts nens que són estrangers i hi ha molts nens que són absentistes. I llavors el que vam pensar i que tenia una mica una mirada, no?, com de dificultat sempre, i vam pensar de fer alguna cosa que els donés rellevància. I aquesta cosa va ser posar en contacte els nens i les famílies amb els esplais del barri. I llavors fem aquesta connexió de cada nen amb cada família, amb el tutor, amb els esplais del barri. Tenim molts esplais connectats, d'aquí ha sortit també un moviment, no?, que els esplais s'han obert al treball amb el tema social i, funciona molt. Què més tenim? L'estiu joves, activitats de joves que fem el mes de juliol, la xarxa d'infància i la taula de joves. I a nivell de grups d'adults tenim un grup de districte que treballa amb dones que han patit violència de gènere. És el cinquè any que el fem i és de tot el districte, i just aquest any també el fem a Numància. Anem Junts és un projecte de persones que molt vulnerables, persones que han tingut una trajectòria de vida que els ha portat cap a la soledat, no?, persones que han perdut les xarxes familiars, que han perdut la xarxa d'amics, i llavors estan una mica a la frontera, no? I llavors és una corda, no?, és una corda perquè aquesta gent es vagi portant, no?, cap a la societat. Aquí també fa 5 anys que el fem, aquest projecte, i s'ha pogut constituir una associació de persones que en diuen amics de... Anem Junts, això, la idea és aquesta. I ja està, i després el grup de cuidadors, que és un grup de persones que són cuidadores i que es troben allà al centre i on tenen un acompanyament, i el projecte Rades, que és el que us explico ara, perquè si no ja em faig molt pesada. Us passo aquest fulleto, que l'explico una mica. Sí. Si us aneu passant, és que l'he deixat abans allà, però com que no l'agafava ningú, i després igual és més fàcil. Bueno, doncs el projecte Radars és una molt bona notícia i ens fa molta il·lusió poder-lo presentar, i és en el primer Consell de Barri que el presentem. O sigui que... és un projecte que va enfocat a les persones grans que viuen soles, que estan soles i que no volen estar soles. També és un projecte de detectar situacions de persones grans que estan soles i que pot ser que tinguin alguna dificultat i que per la manca de xarxa i de coneixement, no?, del barri no ho sàpiguen. Llavors aquest projecte té diverses parts. Una és detectar, és a dir, identificar quines són aquestes persones que estan soles. I com ho identificarem? Doncs per les entitats, ho identificarem pels comerços, els comerços que s'adhereixen amb aquest projecte Rades, es farà una proposta. Ja hi ha moltes farmàcies d'aquí de la zona adherides al projecte, ja estem rebent també deteccions, ja. I tots els comerciants que vulguin entrar a adherir-se al projecte Rades i participar-hi. I tothom, i vostès, i cada un de vostès pot ser un Rader. Llavors, aquí, en aquesta informació, tenen el telèfon, per si ja volen ser Rades, que diguin, mira, tinc aquest veí, tinc algú, tinc coneixut. Doncs aquí hi ha. Com ho podem fer? Doncs comunicant en els telèfons que tenen aquí. Aquests telèfons comuniquen, conec a tal persona que viu a tal lloc i em sembla que necessitaria ajuda. Doncs aquí ho poden informar. Detectar també pels serveis de salut,
I després, després que els tenim detectats, doncs, també els tenim que atendre, no? Llavors hi ha tot un servei que es diu aquí, també ho posa, de seguiment, d'una plataforma telefònica que fa el seguiment continuat a la persona. És a dir, si la persona vol, perquè ha de voler, entrar en aquest projecte, se la truca cada setmana o cada 15 dies, no recordo exactament, i com estàs, com et trobes, mira, hi ha aquesta activitat que si t'agradés, mira, baixa i anirem, t'acompanyarem. Llavors això és un projecte que això ho fa una entitat, i després hi ha una altra entitat, que és Creu Roja, que farà la detecció casa per casa, illa a illa. Que si vostès estan veuen en la seva bústia una informació del projecte Radars, és perquè abans de, o sigui, el que fan és unes entrevistes individuals a cada veí. Llavors, prèviament, la setmana abans, posen a la bústia informant que passaran a fer aquesta entrevista. Llavors van porta a porta i fan l'entrevista a la persona per si vol, com a persona sola, entrar al projecte, o si vol, com a persona adulta, com a persona del barri, ser un radar. I si és un radar, està atent, no?, en el replà, a l'escala, per poder informar de les coses que vegi de la gent del barri. Llavors, es fa també tota una taula de radars amb totes les entitats que vulguin participar, comerciants, associacions de veïns, el secretariat, totes les entitats que vulguin, i a partir d'aquí s'organitzen activitats perquè aquesta gent pugui d'alguna manera sortir de casa i participar en les activitats que es proposin. O sigui que els animo a ser un radar. Gràcies, Àngela. Molt interessant, molt bé això. Alguna pregunta sobre aquesta qüestió que el volia fer la senyora Àngela? Digui. És complementari de teleassistència, no? Seria un... Bueno, és una suma respecte a la teleassistència, suma. La teleassistència la tindrem també com a detector, perquè la teleassistència, com que fa aquestes trucades també periòdiques, detecta la persona que està sola, llavors ens passa aquesta informació, i amb aquesta informació nosaltres anem a fer visita i a veure aquesta persona, doncs, si vol entrar com a persona al projecte Radars, és a dir, a ser subjecte de trucar-la, d'informar-la, de tenir-la en compte, d'invitar-la. És una invitació a formar part de la societat i a no ser invisible. El problema de la gent gran és que es van fent invisibles molt fàcilment. Llavors és visibilitzar. Sí, bueno, aquest seguiment telefònic, et refereixes, intentarem que es faci, perquè és el que es fa a altres llocs de Barcelona, a partir d'una entitat del barri que treballa amb gent gran. Aquí tenim Avis Món. Llavors, Avis Món, bueno, també ja sabem, perquè estem en converses, que estan interessats en fer aquest treball, perquè coneixen, a més ells coneixen molt, també són bons detectors, no?, de persones grans que estan soles, llavors ells faran, amb ells s'organitzarem, és a dir, si t'interessa, bueno, perfecte, apunta't com a radar, i a més, el que pots fer és trucar amb aquest número i explicar la teva proposta. Llavors, a tota la gent que tingui propostes, bueno, la tenim en compte i la inclourem en una part o en l'altra. Però si no, també m'ha vist molt directament, si pots fer les dues coses. Gràcies. A tu. Sí, si no he entendido mal, sí. La persona que se considere, o sea, que s'ofrezca en el radar, ¿no? De radar, sí, sí, sí. Entiendo que estas personas van por libre, o hay la posibilidad, o lo tenéis barajado, el agrupar distintos radars, canalizarlos, instruirlos, facilitarlos, o yo soy radar, no, localizo, aviso y ya está. No, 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 no. Sí.
se tiene en cuenta de incloure'ls com a grup. És que sigui voluntària. Sí. No és que sigui un rato de que ve allà sol, per una tareta, no. No, no, es té en compte en aquesta taula global que hi haurà de persones del projecte. Gràcies. Una pregunta més? Sí. Això era un projecte que s'havia fet, ha parlat abans de l'Ajuntament, que volíem fer per ajudar la gent gran. Llavors, que li donarien la taula, no sé si... Ah, i els vincles. Sí, vincles. Aquest és el projecte Vincles. Pues, ja està actiu o no? Aquest projecte Vincles es posa en marxa com a prova pilot i ja està o sigui, la tablet confeccionada, ja està tot organitzada i tal. Llavors es posa com a projecte pilot, no sé si el més que veu així, però no en aquest barri. Però és el mateix com això? O... Home, molt diferent. Jo crec que és molt diferent. Perquè això és que facilita l'Ajuntament una tablet, i llavors amb aquesta tablet, molt fàcil perquè s'ha provat de fer anar, tu pots connectar amb la teva família, que et passen les fotos, que et fas en comptes de veure per telèfon o per parlar, sinó et veus com a videoconferència, també et posen en contacte amb altres persones que tenen la tablet també en videoconferència de grup i tot això. O sigui, aquest és un Vincles, aquest és més del tu a tu, més des de lo personal. Puc fer una... Sí. Bé, per qui no ho sàpiga, m'he encarregat dels temes de gent gran a Casa Gran fins a fa pocs mesos i justament el Vincles era un dels que ens preocupava. Perquè una idea inicial, òbviament, quan nosaltres arribem a govern, aquest projecte està encara amb estructura, no? Però una de les coses que ens preocupava era que no arrelava amb altres projectes existents d'èxit demostrat on les persones es posaran al davant, com ja apuntava, i l'altra era que es quedés només amb et dono una tablet, i primer perquè és una inversió impressionant, el tema del Vincles és una milionada, per entendre'ns, ara encara no tenim ni el pressupost que pot suposar, està a Bloomberg i per tant un actor extern privat amb interessos en temes tecnològics, Barcelona va guanyar un premi i aquí era una oportunitat però que havíem de veure molt bé com aterrava, i de fet la gent del projecte Radars tenia aquesta preocupació. De fet, la gent del projecte Radars s'estima molt Radars i per tant nosaltres celebrem molt que estigui ara a Sants Montjuïc, però era com, i ara de sobte la lluita de la solitud del tu a tu es troba amb una eina que semblaria que si et dono l'eina ja no estàs sol i et pots quedar a casa, i per tant perpetuar d'alguna forma aquesta solitud amb una eina tecnològica. Aquesta ha estat la preocupació que hem portat aquest any amb la reformulació de Radars quan nosaltres arribem a govern, primer fent una crítica molt clara a com estava plantejant abans, ara no entraré, però pensàvem que aquest era un projecte que ho es replantejava o que ella, o sigui, no teníem l'opció d'implementar-ho tal com estava, i després ha de ser una eina també per baixar al carrer, i per tant vam entrar no només això a la línia familiar, sinó que vam afegir la del grup d'afinitat, i terceres possibilitats com que serveis de salut puguin entrar i per tant també sigui un ajut a la persona gran per fer la coordinació d'agenda i proposar activitats amb el grup d'afinitat, i per tant si n'hi ha un grup de persones que tenen interès en temes de pintura, per exemple, o art visual, doncs a proposar activitats per sortir també de casa, per el que al final estigués més amb l'ànim que tenia Radars de posar-te en contacte amb altres persones, d'aquest tracte més humà, però també aprofitant l'ús de les tecnologies que tenim ara mateix. Ara tenim molt en compte que les tecnologies també poden crear una nova escletxa i no és aquest el cas, i per tant hem estat un any de revisió conceptual primer, i després de la mateixa tablet que ha endarrerit una miqueta el que era el procés d'implementació inicial. Bueno, alguna pregunta més sobre aquest tema i passem a l'últim punt. L'últim punt de l'ordre del dia és el torn obert de paraules, premis i preguntes. Poden consultar el que creguin oportú. Preguntes a l'administració? Les persones de l'administració,
No, preguntem a les persones de l'associació de veïns a veure com es pot dinamitzar millor o més o no sé a l'associació de veïns, perquè jo crec que hi ha molts veïns que no saben que existim. Aquí hi ha el president? Aquí el president? Està el president? A veure, el president. Sí, per favor. Senyor president. On és el president? Alfredo, jo mateix. Senyor president. Bueno, l'associació de veïns fem moltes coses, el que passa és que la gent no ve per l'associació. Per exemple, quan es va fer el projecte del calaix, ha estat 3 anys els planos allà. O sigui, han vingut 15 persones, casualitat. Ara, clar, la gent no ve, no sé per què, però no venen a l'associació. Quan nosaltres no estem allà, que som el Pepo i jo només els que tractem els temes, que som els treballadors, per dir alguna cosa, fixes, tenen els nostres telèfons allà al tabló d'anuncis. No, només m'ha trucat 2 o 3 persones. És que no sabem, la gent del barri no sabem on sou ni que existiu. Escolta, l'associació es va fundar l'any 1970. Escolta. L'associació es va fundar l'any 1970 per culpa del primer cinturó de ronda. Nosaltres, després de 20 anys, vam aconseguir cobrir el cinturó de ronda. Nosaltres vam aconseguir, amb l'ajuda dels veïns, recuperar la plaça de l'Olivereta. Nosaltres, amb els veïns, vam aconseguir el que el Mediterrani que fes el Serra i Valet per fer un poliesportiu. Bueno, hem aconseguit moltíssimes coses, però sempre hem sigut els veïns i nosaltres. Jo no sé per què la gent no ve. Si tu no saps, jo tampoc ho sé. Perquè nosaltres estem allà, ara clar. Sí. Aquí està la pregunta. No. Estarem de fer vosaltres o vosaltres? Perquè no anem i perquè vosaltres no teniu res. Bueno, és que... Aquí hi ha un pont que s'ha trencat. A veure, no. Estem, nosaltres estàvem a Badal 124 i portem... el lloc que tenim ara estem ja farà 15 anys que estem al carrer de l'Isabel de 30-32, que allà tenim un rotol molt maco a la porta que posa associació de veïns, llevat la cigurdeta i bona, aquí estem. Malauradament el que va passar és que fa anys un grup de veïns d'aquí del carrer Bonsoms i d'aquestes carrers d'aquí van vindre quan es va fer la reivindicació de la plaça de l'Olivereta. Al final entre tots la vam aconseguir i nosaltres els hi vam, diguéssim, apoyar per fer una associació de veïns. Es va crear l'associació de veïns. L'Ajuntament els hi va donar un local. Al cap de 2 anys, per discussió entre ells, van acabar apunyalades i l'associació de veïns tancada. Aquesta sí que ha tancat, la nostra no ha tancat. Doncs crec que hi ha veïns que no sempre són els mateixos, és una rotació. Crec que igual una campanya d'informació als nous veïns no seria dolent, dic jo, com a proposta. De dir, estàs aquí, què fem? Perdó, Pepo? L'anterior president, el seu Pepo me diria. 2 minuts, més? Hi ha la gent que no ha passat per l'associació o diu que no la coneix, doncs m'estranya molt perquè s'han fet moltes coses des del 1970. Només el cobriment del cinturó de ronda va portar la cultura a tot el barri, que s'havia de conèixer perquè des de la plaça Cerdà fins al carrer Brasil. El que era el plaça Olivereta, quan es va inaugurar, estava plena de gent. En fi, s'han fet moltes actuacions. I realment, vull dir, la gent quan ha tingut una necessitat s'ha assabentat que l'associació de veïns està allà. Quan es va fer la reivindicació, la manifestació, que no tinguessin que res canvi, es va fer una manifestació a la carretera i es va aconseguir que no es tanqués fins a aconseguir un nou local. Aviam, això de que la gent coneix o no coneix és molt relatiu. Quan es va fer la manifestació, aquí al barri sencer, es van posar moltes pancartes, molts cartells, però es va repartir molt, es va enganxar molt, tant que era impossible veure-ho. I per detall et diré que una persona que em va veure que anava enganxant un cartell darrere l'altre diu, escolta, estàs gastant paper,
Dic, mira, quan passa una persona, si només hi ha un cartell, passa de llarg. Però si en veu 10, al final s'hi fixa. O sigui que, si no es coneixen, allà, no sé què dir-te. Però estem allà des de fa molts anys i continuem en breu. Primer que n'hi ha tot, un segon, l'estat de les associacions és un tema que realment hem de mantenir la independència i el que vostès poden opinar. Aquest és un espai, com dèiem aquí, amb l'administració i nosaltres pensem que es pot debatre en un espai molt més d'associacions, però no és un acte de... Sembla que ja hi havia una paraula d'un senyor, aquesta feia i aquest senyor era. Bona tarda. Bueno, reitero, no només Mònica. Es va tractar un tema, pensava que es tractaria ara, que som més per al final. Es va tractar, segons l'acte, al punt 6, a la pàgina 6, perdó, per l'últim punt, un tema de la plaça de l'Olivereta, que jo ara, aquest estiu, he aprofitat, ja que bueno, soc veïnada del barri de tota la vida, una sèrie de coses que d'incivisme, que crec que són que ja que s'ha de fer properament una remodelació, crec que s'ha de tenir en compte. Llavors, hi ha un tema que a mi preocupa molt, que és on està l'entrada del pàrquing d'aquí de l'Olivereta, just on posa entrada, a la part de darrere, hi ha com una espècie de dos esglaons que hi ha com uns nens que sempre estan amb els patins, però no és passar amb el patí, no és passar amb el patí i pam, amb tota la força del cos es deixen anar. Llavors, això provoca un soroll, però no es passa un cop, es passen dues o tres hores cada dia, cada dia, cada dia, abans d'entrar a l'escola, a les 5 de la tarda d'un dissabte, és un continu. Llavors, això molesta molt els veïns, sobretot quan és estiu o estàs inclús amb les finestres tancades del mal pis en silenci i se sent. Llavors, crec que si hi ha d'haver una remodelació d'aquesta plaça o es podria mirar, jo per exemple he anat a moltes places de diversos municipis i hi ha cartells que es prohibeix el tema del monopatí amb cert espai. És a dir, jo no dic de prohibir un monopatí amb tot el en part perquè no ho trobo bé, com a educadora no ho trobo bé, però amb aquest tema de les escales crec que es podria millorar. Això per una banda. I després el tema de la música, dels mòbils, nivells de soroll a les 2 o les 3 de la matinada, gent cridant, tocant amb guitarres, jo crec que això crec que es podria millorar i des de el que és l'Ajuntament es podria fer alguna cosa per millorar. Simplement és això. Me llamo Vicente. Dos temas. Uno, sé que no es el foro, tal como has dicho, no sé el nombre, perdona. Sé que no es el foro, pero tampoco hay que dejar perder las oportunidades. Lo de la asociación, yo he ido a manifestaciones, alguna, que habéis convocado, pero sin embargo no os conozco. Es decir, admiro la labor que habéis hecho, cuidado, no lo sintáis esto como una crítica, pero sí os pido un poquito de autocrítica. Que a lo mejor es verdad, hay vecinos nuevos, hay vecinos que hoy en día con la tecnología, los mail, algo que nos llegue más a los vecinos. Yo me entero, como muy bien dices, y de verdad que no es crítica, porque la labor que habéis hecho, chapó. Pero si os pido que hagáis un poquito de reflexión de que, estamos allí, vale, perfecto, yo también estoy en mi casa. Cuando vemos los letreros, vale, te movilizas. Pero a lo mejor tendréis que buscar algún mecanismo para intentar llegar más a los vecinos. No sé cuál, no sé cuál. Quiero decir, de verdad, y sé que es difícil. Dicho esto, no lo toméis como una crítica, por favor, porque la labor es muy buena. Por lo tanto, no es para polemizar, simplemente es una reflexión que os hago. Y el segundo punto, ya que estamos en un espacio de quejas o sugerencias, tema de limpieza. Yo sé que el ayuntamiento evidentemente hace un esfuerzo para limpiar, solo faltaría. Pero ahora no sé si es una cuestión mía personal, a lo mejor diréis, vaya tontería. Yo tengo perrito y yo ensucio y yo limpio. Yo recojo mis cosas, pero sé que molesto a mucha gente, lo sé. Cuando yo veo regar a los del ayuntamiento, de verdad no sé qué instrucciones tienen. Porque yo los veo que van haciendo así.
pero así literalmente, creo que esto no es limpiar. Yo que tengo perrito, ahí a la sugerencia a los de limpieza, si es factible que lo estudien, que aparte de hacer así, donde se cree que es puntos de defecación o de pis, que sobre todo es el pis, la defecación ya la recogemos. E insistan, porque yo os lo digo de verdad, yo en la carretera de sangre os voy a pasar, limpian, bueno, limpian, pasan, hacen sus turnos, la gente supongo que se esfuerza, no lo dudo, pero yo hago esta sugerencia, insistir más con este problema que nos preocupa a todos. Y a veces yo voy con una botellita de agua y donde vea mi perro tiro agua. Pero yo me gustaría que el ayuntamiento me añadiera, ya que riego en los postes que sé que van los perritos, pues psst, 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 perdón por la significación, ¿eh? Gracias, ¿eh? Es solo una sugerencia. Perquè jo anava a dir que els gossos, les caques les recullen, però els pipis els queden. Crec que els que tenen gossets, doncs que vagin amb una ampolla d'aigua i reguin, perquè la neteja, també és cert que podríem netejar més, però hi ha tants pipis que allò s'hi queda. Quan fa pipi el gos, heu d'anar amb una ampolleta d'aigua, amb alguna més, amb sotal, amb lleixiu, no sé què, però s'ha d'exigir que s'ha de ser més net. S'ha d'exigir, hem d'ensenyar, ens hem d'ensenyar. Si som bruts, doncs ens hem d'ensenyar més. I s'ha de fer alguna cosa. I aquell senyor, si va amb l'ampolla d'aigua, em sembla molt bé. Digui'm el senyor. Digui'm el senyor. Vale, cap més preguntes, senyors? Doncs tornem la reunió per tancada. Moltes gràcies per la seva assistència i fins la pròxima.